Queden molts temes amb els que parlàvem en Julià de Jòdar, però ho farem ja amb els dos lectors que durant els darrers dies s'han llegit el seu llibre. Però abans d'acabar, t'haig de fer el qüestionari per escriptors, el qüestionari Prus, ja ho saps, pregunta-resposta ràpida. I jugues? Sí? Sí, clar. Doncs baixem les llums, tu, com si fos això un tercer grau. I comencem. Quina és la teva paraula preferida? La meva paraula preferida, amor. On trobes la millor inspiració? En la vida. Quin és aquell personatge que quan el llegeixes dius quina ràbia m'hauria agradat crear-lo a mi? A mi m'agrada Hamlet. Quin és aquell llibre que no et canses de llegir? El llibre que no em canso de llegir... N'hi ha molts, és que és molt difícil de triar un. No soc d'un sol llibre. No podria contestar un llibre sol. I algun... Jo rellegeixo molt. Rellegeixo molt i llavors... No podria dir un sol llibre, és impossible. I algun que no t'hagis pogut acabar? Uns quants. Sí? No podem dir noms? No. Millor no. No. Completa la següent frase. Sant Jordi és... L'amic del drac. Començàvem aquest programa amb una frase de Francis Bacon que deia que alguns llibres són tastats i altres devorats, però molt pocs són mastegats i digerits. I estàs d'acord? Sí. Bàsicament sí. És a dir... I actualment encara més, perquè és obvi que les lleis del mercat, la rapidesa amb què s'han de consumir els llibres, els espais que tenen naturalment les llibreries i la possibilitat o no d'arribar al públic fan que els llibres... Hi ha llibres que no són ni tastats, desgraciadament. És a dir, és cert que el dia que es comencin a recuperar autors vàlids que no han pogut tenir la sort que hem tingut d'altres, trobarem una corrua de gent molt valuosa que no ha estat ni tastada. És a dir, ni tastada, ni devorada, ni païda, ni res. Ni res. Ni mastegada, ni res. I això és molt penós, però el mercat és... La rendibilitat de la literatura és un enemic de la pròpia literatura, moltes vegades, altres no, vull dir, jo no estic en contra, naturalment, de la difusió, perquè amb la màxima difusió de llibres també hi trobes les perles, però a vegades hi ha gent que els costa fer-ho arribar, tens uns filtres, home, aquesta, vols dir que al lector això li agradarà? Ja l'he embassada. I finalment, ja per acabar, un adjectiu que et defineixi? Constant.